facciamo. Sí, ahí está. Perquè tots els que s'ofereixen i passen qualsevol... Mandaré tota la vida els nostres favors. Justos i ensenyen a estimar Jesucrist cada dia més. Preguem al Senyor. Senyor. Germans, amb molta alegria, donem-nos la pau. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no som dignes de que entreu a casa. Digueu-ho només de paraula i serà salva la meva ànima. Che modo?